Suprimir barreres i connectar els barris era una prioritat, una necessitat d'aquesta zona, del districte 4. Reformular la plaça Trafalgar era una reivindicació de molts anys i ha estat realment un procés de participació fantàstic, amb moltes aportacions de molts veïns i veïnes, de les entitats. S'ha aconseguit fer un projecte conjuntament entre els tècnics i els veïns, molt, molt interessant. I ja les obres amb finançament de l'àrea metropolitana estan a punt de començar. És una de les grans obres que el govern de 3 anys de canvi, en el que vaig ser alcaldessa, va posar damunt la taula. Es va fer una feina eficaç, participativa, i ben aviat podrem veure els seus fruits.